Hola, aquesta és l'activitat ILEC de 6è B. Nosaltres hem fet el joc del passaparaula i en sessions anteriors hem construït tot el rosco del passaparaula. Aquí tenim tot l'abecedari, el que passa que ens hem permès el luxe d'afegir-hi lletres, com la C trencada. I aquí la enya. Hem afegit també la enya. Val. Què hem fet? Els alumnes s'han preparat prèviament, primer ho han fet en brut i després ho han passat a l'ordinador, s'han preparat unes preguntes per preguntar al grup que està darrere del rosco. Cada vegada que un alumne... Temps! Comença per A, malaltia que fa perdre la memòria. Comença per B, un dels germans del Grizzly. Fred. Incorrecte. Comença per C, instrument per a dibuixar circunferències. Compàs. Correcte. Conté la C trencada, persona que va al bosc a matar animals. Caçador. Correcte. Comença per D, la divisió és el nombre que divideix. Dividit. Incorrecte. Comença per E. Un endevinalla. Estudi de les funcions relatives dels homes. Universitat. No. Comença per la B baixa. Enemic de Harry Potter. Correcte. Comença per la U de doble. És el somni de Vera.